El CAR Jove de Roses va acollir la tarda d'aquest passat divendres una xerrada col·loqui sobre les violències masclistes a la nostra quotidianitat, tema escollit pel Departament de Joventut de l'Ajuntament de Roses per tornar a posar en marxa l'Espai Àgora, un espai de consciència, reflexió i acció que es posa a disposició dels joves del municipi perquè parlin de forma oberta i sense embuts d'aquells temes que els preocupen o que els generen una certa controvèrsia, activitat que es va reprendre aquest divendres a la tarda després d'estar uns mesos aturada per les restriccions Covid. Hem creat l'espai Àgora fa uns mesos, el que passa que sempre, degut a la pandèmia, doncs no es fa servir de la manera que ens agradaria, però és un espai de debat. El jove presenta un tema, és igual que quin tema, per exemple el medi ambient, i es porta a debat, no? I a partir d'ahir poden sortir inquietuds, idees, etc. Per tant, és un espai obert cap al jove. Aquesta nova trobada de l'Espai Àgora va estar centrada en les diferents formes de violència masclista que trobem a la nostra vida quotidiana, ja sigui a casa, a l'institut o a la feina. La psicòloga Esther Mollera de l'associació La Nut, especialitzada en violència masclista, va ser-ne la conductora. A través de diferents vídeos va obrir un col·loqui amb els joves que van participar-hi sobre els factors que intervenen en la construcció social del gènere a partir de les nostres quotidianitats i les influències de la publicitat, les xarxes socials i els inputs que rebem de la família, institut i amistats, per després obrir una reflexió per identificar desigualtats i discriminacions de gènere i com aquestes poden portar a les diferents formes de violència masclista. Per tant, des de l'administració nosaltres donem les eines precises perquè el jove pugui detectar, sobretot, identificar aquestes violències per poder reaccionar i a veure si erradiquem d'una vegada aquesta xacra que tenim a la societat. L'Espai Àgora ja torna a estar obert totes les tardes de dilluns a divendres per a aquells joves de 12 anys o més que busquin un espai de conversa i diàleg on poder parlar del que realment els interessa.